de persones, començant en el principi d'esta legislatura en la Comunitat Valenciana, van ser reclutades, per dir-ho d'alguna manera, com a assessors de formació per a repensar un poc el sistema de formació del professorat i per a fer algunes coses relacionades amb les ciències i la tecnologia. Aleshores es vam adonar que hi ha un nou paradigma que està funcionant molt en el món, que és l'estructura STEM, que es diu en anglès, que és l'acrònim de Science, Technology, Engineering and Mathematics. Aleshores, què és el que està darrere d'aquest acrònim? Pues no estudiar cada ciència per al seu compte, sinó les ciències relacionades una amb l'altra. Què estem fent així? Pues un primer congrés on el que es tracta és d'anar, com diu el seu ròtol, anar cap a l'alfabetització científica i tecnològica en la Comunitat Valenciana, és a dir, formar els professors que tenen que formar els xiquets i les xiquetes en aquest tema. La herramienta fundamental siempre es la colaboración entre científicos y comunicadores. Si ahora estamos hablando que lo que queremos es que llegue el conocimiento científico y la frontera de la ciencia a los estudiantes de enseñanza secundaria, formación profesional, incluso hay quien plantea la primaria o infantil, es absolutamente necesario que esos equipos se completen y que trabajemos en comunidad, tanto los investigadores como los comunicadores y los profesores. M'interessa que els alumnes, quan els ensenyem ciència en el marc de contextos que siguin rellevants i que siguin conflictius, en els quals s'hagi d'entendre el model científic que hi participa, s'hagi de prendre alguna decisió i s'hagi d'actuar d'alguna manera, perquè en realitat aquest és el tipus de ciència que ells hauran de fer servir la seva vida com a ciutadans després. A les classes normalment intentem sempre partir una mica del currículum i veure quins són les possibles decisions, situacions conflictives, ja sigui si s'instal·la una central nuclear en un espai o no, per exemple, o si es fan servir, o si els mòbils han de ser més reutilitzables i no tenir tanta obsolescència o no. En realitat, en tots els aspectes de la nostra vida, o gairebé tots, molts aspectes de la nostra vida, hi ha components científiques en les quals estem prenent decisions moltes vegades sense saber-ho. I el que passa és que moltes vegades hi ha com el discurs de dir no, és que si no sabem ciència no podem prendre decisions sobre això. Però aquesta no és la realitat. O sigui, a la realitat, al dia a dia estem prenent decisions. Llavors, el que convé és ensenyar ciència perquè la gent les pugui prendre. Pero luego, obviamente, también hay cuestiones de cómo tiene que llegar la información o cómo acceder a ella, ¿no? O hacerle protagonista al alumno de la información, ¿no? Es cierto que a veces los profesores tenemos que dar esa información porque tenemos un buen conocimiento, pero también podemos facilitar que sean los alumnos los que tengan que trabajar a veces la adquisición de ese conocimiento e incluso la explicación a otros alumnos, lo cual es muy interesante porque aprenden no solo la materia, sino la dificultad que tiene transmitir, ¿no? Que yo creo que es interesante. Clar, això implica canvis en la didàctica de l'aula, com ara, per exemple, a l'aula en algun moment s'hauran de fer debats, no? O els alumnes potser han de deixar d'escriure resums i han de començar a escriure assajos, no? Tant a un nivell tan pràctic com aquest, com a un nivell potser una mica més elaborat de dir, potser el currículum ja l'hem d'enfrontar des de fenòmens o des de conflictes d'una manera més transversal i interdisciplinar. Lo que queremos es que el alumno viva mejor, es decir, que las ciencias le ayuden a su propia vida y contribuyan a su educación, pero no queremos que sepa química, no queremos que sepa física, no queremos que sepa matemáticas. Queremos que la química les dé una mirada sobre el mundo determinada, que sea compatible con la mirada de la física, que sea compatible con la mirada de la biología, que sea compatible con la mirada de las matemáticas. O sea, vamos mucho más lejos. Estamos pretendiendo algo que las disciplinas no han conseguido, de alguna manera, hablar con un único lenguaje en todas las disciplinas. No faig una diferència entre la part científica i l'altra part social, i jo no faig una diferència, perquè és una perspectiva metodològica o un model que es pot utilitzar a tot arreu. La importància de saber-se comunicar, la importància de ser persona assertiva, la importància de ser una persona que saps treballar amb d'altres, la importància de ser crític amb el nostre context,
la importància de conèixer la nostra societat. Tot això, si no posem eines perquè els estudiants, les persones, avancem cap ahí, l'ensenyament ordinari no posibilita, però no només els científics, sinó jo crec que tots. Lo que yo creo es que habría que motivar su aspecto creativo, su aspecto de contribución personal, más que el aprendizaje memorístico, el aprendizaje de temas que están cerrados, es más bien ver cómo ellos pueden desarrollar cosas que son nuevas, ¿no? La estructura del professor ha canviat. El professor ja no és un transmissor de coneixements, sinó és un selector de coneixements. Té que seleccionar els coneixements que li interessen a l'alumne i amb una estructura diferent. Té que explicar aquests coneixements. Aleshores, pot ser que no n'hi hagi que donar tant de material, però hi ha que donar-ho millor. I no tan sols específicament, per exemple, jo que soc matemàtic, sistemes d'equacions. Està molt bé que expliquem sistemes d'equacions, però l'alumne normalment no veu per a què aquests sistemes d'equacions. Si entraren 2 o 3 professors en l'aula i estigueren explicant els sistemes d'equacions amb un problema on s'apliquen els sistemes d'equacions, l'alumne veuria més no tan sols les matemàtiques, sinó la ciència en la qual arriben aquestes matemàtiques. Lo que conocemos es una pequeña parte de lo que se puede conocer y que hay mucho por cambiar, que no estudian asignaturas que están cerradas y que únicamente hay que aprender y que no hay nada que hacer sobre ellas, es al revés. Está casi todo por hacer todavía, estamos al principio de descubrir cosas que nos pueden servir para conocer, pero también para mejorar nuestra vida. N'hi ha uns estudis de la Unió Europea que diuen que d'ací a 10 anys o a 20 anys el 60% dels treballs que agafa la gent que es comença en el mercat del treball, aquests treballs no coneguem ara qui són. O sigui, seran treballs totalment nous, no seran treballs que coneguem. Això vol dir que l'estructura de la societat canvia molt i aniran fusionant-se ciències, no aniran separant-se. Pero lo importante es ese enfoque globalizador que tienen que dar la unión conjunta de todas estas materias en ciencia, tecnología y matemáticas, porque en realidad en la sociedad está impregnada de todo eso. El estado del bienestar en el que vivimos está basado en la ciencia y en la tecnología, aunque la gente no sea muy consciente de ello. Y el público en general debería entenderlo, debería saber que si no es por eso no tendríamos el estado de bienestar que tenemos. I llavors sí que la gent, quan veu la rellevància de saber ciència per prendre decisions, llavors sí que la gent reconeix que, ostres, saber ciència no és que sigui guai, és que és necessari saber-ne, perquè és que si no t'estafaran amb aquell producte de publicitat que t'estan intentant vendre o un dia tindràs un problema greu de salut per culpa d'una teràpia pseudocientífica. Llavors, la gent, tu li has de plantejar la ciència en un context que sigui rellevant, no simplement com una qüestió de cultura d'èlit. I això és el missatge. El missatge és dir-li a la societat, cada vegada més el que no tinga coneixements científics serà un analfabet. Serà un analfabet des del punt de vista científic, però quan una persona és un analfabet és reo, per dir-ho d'alguna manera, de que el manipulen. I per a evitar la manipulació, el millor és tindre una bona cultura per a tot el món, és una cultura per a tot el món. Es básico para el avance de un país la inversión en investigación y desarrollo. Lo que pasa es que los políticos suelen pensar a corto plazo, suelen pensar con mucho a 4 años y para que los resultados en investigación y desarrollo, pero desde abajo, desde fomentando las vocaciones científicas hasta luego las propias investigaciones que se hacen en las universidades y en los centros del CSIC, esto no sucede en 4 años, esto tiene que ser una inversión a largo plazo. En ciencia no es lo mismo que construir una autopista, que paras de construir autopista y a los 10 años la sigues y al final hay una autopista. En ciencia paras y destruyes todo lo que había antes. Entonces, no, esa sensibilidad falta. Es decir, yo muchas veces, como me interesa mucho la divulgación, incluso he pensado, digo, hombre, no, si lo que habría que hacer es sesiones de divulgación para parlamentarios. No hay más que mirar de dónde salen los parlamentarios, o sea, qué profesiones tienen, de qué mundo son. Y me sabe mal ser tan duro, pero es difícil encontrar parlamentarios, me importa un pito de qué partido político estamos hablando, que realmente tengan un conocimiento y un convencimiento de la importancia de la ciencia. Es así. Sin embargo, si uno hace una encuesta en la calle entre el público general,
resulta que los científicos salimos como una de las profesiones mejor valoradas. A la gente sí, los representantes de la gente no. Esto es un drama. No se está haciendo una buena política científica. Sí, hay mucha gente que está intentando y está haciendo esfuerzos a diferentes niveles, pero yo no veo a los políticos muy preocupados en general por la política científica. Han dejado caer proyectos muy interesantes. Es cierto que estamos en una crisis bestial que está afectando a todos, pero a veces hay que hacer una reflexión profunda. Cuando empezó la crisis en Estados Unidos, lo primero que dijo Obama, hay que invertir en ciencia. ¿Por qué? Porque eso nos ayuda a salir de la crisis. Por más cosas también, pero en particular también por eso, ¿no? Aquí no ha ocurrido eso. Aquí hemos ido dejando caer un montón de entidades y proyectos muy importantes y no ha pasado nada, ¿no? Hemos formado a un montón de gente, hemos gastado mucho dinero en esa formación, gente con premios incluso a nivel internacional, y se están marchando. ¿Por qué? Porque aquí no se les da trabajo, no pueden hacer esa ciencia, ¿no? Entonces yo creo que nuestros políticos no tienen muy claro entre los objetivos principals que ese debía ser uno, muchos otros también, però ese és uno. Estic disposat a deixar-me la pell perquè me crec que l'educació és la millor inversió que podem fer en el nostre país. Però dia abans de la primavera, espere que una moguda com la de la primària educativa, en què els valencians i valencianes que estan per el riu, que estem calculant que seran més de 100.000 persones en 3 dies, puguen conèixer no únicament què s'està fent ja avui, sinó l'important que és deixar de parlar de que l'educació és una despesa. L'educació no és una despesa, l'educació és una inversió en el present i futur del nostre país. Jo crec que el que interessa és això, crear aquestes situacions, tant a nivell, així, per exemple, en el camp educatiu a les escoles, però també a nivell d'ajuntaments. Jo crec que, per exemple, els ajuntaments de localitats petites són llocs on candidats, molt bons candidats per parlar de ciència, perquè hi ha moltes decisions de la gestió diària d'un ajuntament que són aspectes científics que tenen a veure amb la sostenibilitat, que tenen a veure amb la promoció de la cultura científica, que tenen a veure des de quin paviment posarem en un lloc fins a quin tipus d'arbres hem de plantar, no? I en aquestes decisions crec que estaria bé veure que els ciutadans poden participar-hi i que puguin veure que realment es important parlar-ne, perquè això acaba tenint conseqüències després per tots, ¿no? Queremos que nuestros alumnos sientan la llamada de la ciencia. La ciencia no te llama. La mayor parte de las veces la ciencia te aleja. O sea, a pesar de que te echa para atrás, tú te pones. O sea, lo de la llamada de la ciencia nos está causando muchos problemas porque los alumnos que no sienten esa vocación parece que ya no los necesitemos o que ya no lo puedan serlo. Y en realidad, si realmente el 80% de las profesiones del futuro necesitan algún conocimiento científico-tecnológico y el 100% de la población necesita alfabetización científica, dejemos de hablar de la llamada. Esto es para todos. Todos deben tener la posibilidad. Desmitificar la ciencia. O sea, la gente incluso ve programas de divulgación científica en televisión donde salen señores con pelos rizados que se estiran, en fin, y que eso no es el científico. Los científicos somos personas normales, como todos los demás. Es decir, y entonces, bueno, pues el acercar, el poner en conjunto esa actividad, que sepan los chicos y las chicas que esa actividad está pasando a veces al lado de su casa, que son científicos que están en la frontera y que no son mitos ni cosas extrañas, es decir, que es gente muy normal, que pueden explicar qué han hecho para llegar a donde están de una manera llana y sencilla. Yo creo que esos son los caminos que estamos buscando con los profesores de los CEFIRES para ser capaces de poner en contacto directo a los chicos y las chicas con esos ejemplos vivientes, desmitificarlos. Cualquiera puede ser un científico. Cualquiera que se lo proponga con voluntad y con dedicación. Y punto, es decir, no hace falta tampoco ninguna cosa excepcional. Y se disfruta siendo científico. Però vaig fer física i eren tots iguals, mateix part.